El sindicat USITAC vol que la secció de ginecologia de l'Hospital Llauger de Cambrils deixi de treballar sota mínims. Segons els sindicalistes, actualment tan sols hi ha un únic facultatiu que visita dos cops per setmana i en ocasions sense un auxiliar. Aquesta manca d'especialistes en ginecologia del centre hospitalari s'arrossega des del 2014. Per fer front a aquesta situació, s'ha iniciat una campanya de recollida de firmes que pretén remoure diferents administracions i, a la fi, canviar aquesta situació. La intenció és enviar-ho a la conselleria, enviar-ho al CatSalut, enviar-ho a l'Ajuntament de Cambrils, i entenem que aquests són els tres punts que, o puntals, en aquest cas, que haurien de donar resposta a el que nosaltres estem demanant. Tal com apunten des del sindicat, s'espera arribar a les 500 firmes. Durant el matí d'aquest dijous ja se n'han aconseguit 200. Paral·lelament, una de les altres reivindicacions d'USITAC es centrava en l'adquisició i posada en funcionament d'un nou ecògraf, una demanda que ja va ser acceptada el mes de desembre de l'any passat.